9:43 del matí, abans d'entrar en l'entrevista, una última hora, un incendi a Balaguer en un edifici ha provocat la mort d'una persona i 2 ferits, 15 desallotjats en aquests moments. Quan tinguem més informació doncs acabarem d'aprofundir sobre la matèria, però en tot cas aquesta mort, malaurada mort d'una persona a Balaguer i 2 ferits en un incendi a la ciutat de Balaguer en un edifici. Veurem què és el que acaba passant, esperem toquem fusta que es quedi aquí. Ara sí, entrem en matèria i quan sona aquesta sintonia és hora d'entrevista. Ho fem amb la portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Lleida, a la Paeria de Lleida, la Jordina Freixanet. Bon dia, què tal, com anem? Hola, molt bon dia. Doncs podia començar de moltes maneres, però en primer lloc la felicitaré perquè eres la portaveu del grup. Moltes gràcies. Bueno, positiva, evidentment no? és una prestació agredolça, perquè quan vens de governar és evident que el nostre objectiu hagués pogut seguir governant a l'Ajuntament de Lleida, però en tot cas encoratjada de tirar endavant aquest grup de 5 regidors i regidores a la Paeria per poder-ho fer possible d'aquí 4 anys. Ja s'han calmat els ànims, és a dir, s'han pujat els ànims, més que calmat, han pujat els ànims o la cosa encara està en procés de reflexió? És evident que la reflexió no pot ser a cop d'emoció i de fer-la de manera ràpida, no? Per tant, necessitarem segurament una mica més de temps per acabar d'analitzar què ha passat. En tot cas, mentre analitzem no deixem de treballar i, per tant, mentre estem analitzant què passa, hem de continuar treballant per Lleida, intentar tenir una oposició el més correcta en el sentit del que és la... Jo sempre penso que l'oposició que m'hagués agradat que m'haguessin fet a mi quan estava a govern, no? I, per tant, tenir clars quins són els eixos de treball, i això ho vam dir també el dissabte passat. Nosaltres, els nostres eixos de treball són 3, els drets a les persones, l'impuls econòmic i la transparència, el bon govern i la bona gestió econòmica perquè la ciutat de Lleida sigui excel·lent. Per tant, en això o ens hi trobaran al costat o ens hi trobaran davant, però en tot cas hem dit quins són els llocs on podem trobar-nos i on podem seguir treballant. I en aquest sentit sí que, evidentment, tots aquells projectes que siguin per Lleida, que necessitin tots els suports, tots els partits, demanar que hi hagi la més bona entesa possible per tirar-los endavant, perquè sinó tota aquella feina feta, i ho dic una persona que també a vegades m'ha tocat estar al Parlament i anar a buscar molt finançament extern, perquè molts d'aquests projectes necessiten la complicitat d'altres administracions perquè es puguin dur a terme, és extremadament frustrant que quan has fet una gran feina i has treballat, que a cop de titular després tot se'n vagi per l'aigüera, no? Perquè al fi i al cap no pensem només en els interessos de la Jordina o els d'un altre, sinó que quan es duen a terme, i per tant crec que és molt important que tots aquests projectes, siguin quins siguin, es tiren endavant de manera coordinada i amb el conjunt d'administracions públiques perquè no haguem d'anar canviant cada 4 anys el sistema, perquè al fi i al cap qui se'n ressenteix és la ciutat de Lleida. Més enllà de la quota de votants que té cada partit, el que és evident és que es dona una situació, no sé si és insòlita, però hi ha 3 grups a l'oposició que tenen 5 regidors. Sí. I els 5 són vàlids de qualsevol grup per poder tenir una majoria a l'hora de votar qualsevol cosa. Correcte. Per tant, i a més són grups que almenys podríem dir que amunt hem estat a govern i per tant que hi pot haver certa complicitat i aquesta majoria pot ser que més enllà de l'aritmètica dels 14 pugui sumar 19, que és el que et deia, no? D'aquestes grans i majories àmplies, i l'altra és una majoria merament aritmètica de 14 regidors i regidores. En tot cas, serà el nou govern que haurà de decidir amb qui vol sumar i amb qui vol fer aquestes majories. Insistir que nosaltres sempre des del primer moment, i així ho hem traslladat a l'alcalde La Rosa, els nostres eixos són aquests, els drets de les persones, l'impuls econòmic i la transparència del bon govern i sobretot la bona gestió econòmica, en el sentit de que quan nosaltres vam arribar a l'Ajuntament el 2019, el llegat econòmic va fer que durant el primer any no haguéssim pogut dur a terme cap dels projectes que quan qualsevol, evidentment, arriba, té ganes de dur a terme el seu pla d'acció municipal i, per tant, en això sí que serem implacables perquè el que no voldríem és que d'aquí 4 anys trobar-nos un ajuntament una altra vegada amb uns nivells de deute que no permetessin continuar treballant pel bé de la ciutadania. Parlar de la gestió econòmica, de moment, un pas per entendre's, sembla que l'han fet, és el tècnic que s'encarrega de l'economia és el mateix que vostès van deixar. Sí. Això suposo que és un pas. Això és una bona notícia, a nivell de ciutat, sobretot perquè, a més, les estructures administratives necessiten de bons directius públics i no només de persones que tinguin una afinitat política. I en això ho vam defensar nosaltres des del primer moment, d'intentar buscar les millors persones per ocupar aquests llocs i, per tant, que el coordinador econòmic i fins i tot d'altres persones puguin quedar-se en aquests moments de la Paeria és una bona notícia
per la institució, perquè també permetrà seguir treballant amb els nivells d'excel·lència i de direcció pública que es mereix a Ciutat de Lleida. Ja sé que m'avanço i queda molt, no queda tant. En setembre, més o menys, 2 mesos, sí. A l'hora de decidir els pressupostos. No li preguntaré què faran vostès, perquè encara no estan ni presentats, no hi ha ni cartipàs. Però no sé si que és... Home, tenint en compte que qui la part tècnica determina si són correctes o no aquests pressupostos, doncs el coneixen molt bé. Si vostès voldran, faran l'esforç de millor que els aprovin amb nosaltres que amb el PP. Els pressupostos no és un document tècnic, ho hem dit sempre, és a dir, evidentment han de sumar i restar tècnicament i les partides i els programes i les orgàniques han de sumar i restar, però el pressupost és el document més polític que té un ajuntament i per tant el primer que hauran de fer és quines són, amb què traduiran aquelles propostes que porten en el programa amb diners, no? I què prioritzen, perquè al fi i al cap tothom ho voldríem fer tot i el pressupost el que ve a dir és te limita amb uns determinades coses que prioritzes primer i que fas segon. El debat no serà amb el coordinador general, n'estic segura, sinó que ha de ser a nivell polític i en aquest sentit primer m'agradaria veure el cartipàs, que a les alçades que estem encara no he tingut, intueixo que hi ha coses perquè vaig sentint, però és que no hem tingut ni un sol document per poder-hi treballar, per tant no m'aventuraria a fer cap projecció de pressupost, sinó el que sí que demanaria és que l'abans possible poguéssim, entenc evidentment que els canvis sempre costen i recordo jo la negociació del cartipàs de fa 4 anys. A juliol va tancar-se. Però jo si vol li recordo les reunions que tenia amb el senyor Postius i el senyor Talamonte cada dia per poder-lo tenir tancat abans de Sant Joan, que recordaran que més li vam dir el pacte de Sant Joan i que abans de Sant Joan pràcticament tots els regidors el que en diem, hi ha 3 blocs amb un cartipàs, no? El bloc primer és com funciona un ple, i el bloc segon és com es distribueix les àrees del govern i el bloc tercer és tot el que en diem sous, salaris, quotes de qui va a cada un dels organismes autònoms, qui va a cada una de les empreses, com se fa la gestió pressupostària, etc. Menys la part segona, pràcticament, que la part segona també els hi hem dit, a mi m'és igual qui portarà esports o qui portarà una altra regidoria, vull dir, això entenc que és potestat del govern i en aquí farem confiança al govern i fins que no es demostri que es fa malament, diguéssim, no hi pots entrar, però en la primera i en la tercera pràcticament sí que se'ns fa una mica estrany que a dia d'avui encara no tinguem cap nota fins i tot de poder intuir cap a on anirem, però suposo que hi ha decisions a prendre, com si el senyor Palau serà cap de l'oposició o no, i això és de la primera part, per tant suposo que tampoc no volen desvetllar fins que sigui. Però serà el cap de l'oposició, això ho sap tothom, no? No ho sé, jo de moment no ho he vist escrit enlloc. Ho dubta? Més que ho dubto és que a mi em sembla, primera, risible que es demani, com deia, és a dir, em sembla, la persona que ho demana em sembla fins i tot un xic infantil, vull dir, i a part que és una figura que fa molts anys que ja no hauria d'existir, que es va recuperar l'any 2019 perquè es va produir un fet que dels 2 partits majoritaris només havia 81 vots de diferència i del primer partit a l'oposició al segon partit a l'oposició hi havia moltíssima diferència i és evident que en aquest escenari, malgrat jo no ho hagués demanat, però es podia entendre que es demanés i fins i tot de fer un acte de bon govern només iniciar un nou mandat, no? Malgrat tenir una majoria absoluta clara, perquè havia 15 regidors que van donar suport al cartipàs, fins i tot perquè no sembla de dir, mira, ara que tenim tots els vots no farem cap gest absolutament a l'oposició, però en aquests moments on hi ha 3 partits que la diferència de vots dels uns als altres són encara no 100 i alguna cosa, home, sincerament, a mi el senyor Palau no em representa com a cap de l'oposició i vull pensar que tampoc no representa la senyora Cervera com a cap de l'oposició. Queden molt lluny els plantejaments i el més honest per tothom seria poder tenir una interlocució amb igualtat de condicions amb aquells partits que tenim els mateixos regidors a l'oposició. Per tant, em sembla risible que es demani, perquè a més també ha estat de les persones que ha dit què suposa ser cap de l'oposició. Bàsicament estem parlant, i la ciutadania també ho ha de saber, d'un tracte protocolari, és a dir, que en lloc de tenir un portaveu per grup en tinguin 2, i un tema econòmic, que en lloc de tindre un portaveu amb una assignació econòmica concreta en tinguin 2. Parlem clar i que la ciutadania ho sàpigui, no? El per què es demanen també aquestes qüestions. Si necessita protocolàriament tenir 2 portaveus i que Esquerra en tingui un i que Junts en tingui un, sincerament, doncs és evident que nosaltres això no ho veiem i em sembla risible que ho demani i em semblaria ja pintoresc que se li donés, perquè no s'entendria més enllà que buscar els vots d'alguna manera per poder aprovar-ho. Legítim, totalment, però en tot cas aquesta és la nostra opinió.
Quin paper jugarà Jordina Freixanet en els plens i a l'hora de representar el grup d'Esquerra? Serà la portaveu única o hi haurà diversitat de veus? Ho dic perquè, per exemple, l'oposició anterior, doncs el cap de l'oposició tenia un paper, però hi havia un portaveu que parlava més habitualment als plens. No sé si vostè té aquesta idea, perquè també té la tasca de diputada per poder compaginar amb dues feines, amb dues tasques més que feines. Nosaltres defensem la feina de 4 anys i no sabem treballar d'altra manera que és amb equip i des de l'horitzontalitat. Això s'ha criticat moltes vegades, però nosaltres som 5 persones, les quals tenim capacitats diverses i potencialitats diverses, però totes nosaltres estem preparades per poder ser el primer, el segon, el tercer o el quart o el cinquè. I en tot cas ja ens hem distribuït també la feina per barris, ahir ho vam anunciar i per tant tots i cadascun tenim feina per barris i també ens ho distribuirem en funció de les diferents polítiques públiques que es vulguin dur a terme. Per tant, cada un dels regidors serà el portaveu de l'àmbit, un de l'educació, l'altre de les polítiques socials, l'altre de l'àmbit de la seguretat i per tant al ple, això també en funció dels temes de ple s'aniran seguint. En tot cas, els meus àmbits de preferència i els àmbits amb els que he treballat. És evident que són la política econòmica i la política de bon govern i de transparència, el que en diem l'àmbit de presidència en el bon sentit, perquè és el que he treballat, el que em sento més còmode per poder-ho fer, i és evident que l'altra pota també serà, junt amb el portaveu adjunt, en Juanjo Falcó, l'àmbit de l'urbanisme. És a dir, hi haurà 2 portaveus, és el que volia saber. Si el cartipàs ho permet, a dia d'avui, és a dir, formalment sempre hi ha hagut un portaveu i un portaveu adjunt o un portaveu i un president, és a dir, sempre hi ha hagut 2 persones. Però en tot cas, la resta de regidors, encara que formalment no sigui portaveu tercer, portaveu quart, portaveu cinquè, també tindran veu a tots els òrgans, no només al ple, a tots els òrgans de l'Ajuntament en funció de cadascuna d'aquestes polítiques que es vagi donant a terme. Què és allò que més li preocupa? De cara, ja més o menys m'ha fet l'esquema, però hi ha alguna qüestió que cregui que s'ha de tirar endavant com més aviat possible, quan hi hagi ja tot al descobert? Em preocupa sobretot el que es digui que no s'agrada alguna determinada cosa, com avui llegíem l'estació d'autobusos o fins i tot l'equipament comunitari de múltiples usos, però que no hi hagi l'alternativa per parlar-ne. Vull dir, això és el principal que em preocupa. Per què? Perquè nosaltres hem estat treballant moltíssim perquè es pogués dur a terme aquesta estació d'autobusos, fins i tot s'ha arribat a la fase de licitació i em preocupa també que es comenci a governar amb no em vull dir fake news, però no apel·lant a la veritat a la ciutadania. Nosaltres des del primer dia vam dir que a l'estació d'autobusos hi faltava un tràmit per poder tenir els terrenys, i ho hem dit des del primer dia, però tu no pots dir a la ciutadania. És que l'Ajuntament no té els terrenys i, per tant, com que no els té, faig aquí una cortina de fum, intento ficar a veure si això és veritat o no és veritat. Falta un tràmit que es passa per Junta de Govern Local i automàticament aquests terrenys seran de l'Ajuntament de Lleida. Per tant, no anem a embrutar sobre un petit tràmit concret d'un àmbit, sinó anem a parlar de volem que l'estació sigui aquí i sigui o no hi sigui, i quines conseqüències té el fet de canviar en aquestes alçades del projecte la ubicació, perquè també hem de tenir molt clar que l'estació tenim un baixador que està, crec jo, tothom que l'ha utilitzat, pues, que realment fa por, i que estàvem a les portes de poder ir a una estació d'autobusos moderna, al costat d'una estació de trens, intermodal, pagada íntegrament per la Generalitat de Catalunya, més de 40 milions d'euros que venien dels fons Next Generation, que això ha suposat moltíssims estudis de mobilitat econòmics, etc. Per tant, més enllà del que m'agradi a mi o que pugui pensar jo concretament, la ciutat de Lleida l'hem de condemnar a no tenir estació d'autobusos els propers 4 anys. Per tant, això és el que em fa por, no? El fet d'anar fent petits comentaris que semblen inofensius, perquè l'única cosa que fan és anar no entrant a la veritat del que la ciutadania ha de tenir i en tot cas no prendre decisions, perquè si finalment se diu no la volem aquí, doncs expliquen a la ciutadania que durant 4 anys Lleida no tindrà una estació d'autobusos de primer ordre i per tant continuarem amb un baixador i qui et diu 4, tenint en compte el que suposa poder obtenir el finançament, poder fer un altre projecte, te diu 6, 7 o 8 anys per poder-ho fer, no? I això es reprodueix amb l'equipament comunitari de múltiples usos, això també es reprodueix amb el polígon de Torreblanca a 4 Pilans, això es reprodueix amb diferents projectes estratègics que hi havia en aquesta ciutat, que només sentim això no és el nostre model, però el model alternatiu encara no sé quin és. I el model alternatiu encara no sé quin és, ni com el pensen finançar ni com d'això. És evident que acaben d'entrar, però també els vull dir, nosaltres fa 4 anys quan vam entrar, jo venia de la meva feina i era la primera vegada que entrava a l'administració pública. L'alcalde actual porta 3 mandats o 4 en aquests moments i els regidors actuals, la gran majoria d'ells, excepte 2,
han estat 4 anys a l'oposició i per tant han tingut accés a tots els documents, han tingut accés a totes les meses de contractació, han tingut accés absolutament a tot. Per tant, des de la màxima cordialitat, però també des de la màxima fermesa, no podem exigir el mateix amb una persona que acaba d'entrar a l'administració amb una persona que ja hi ha estat durant 4 anys i, a més, ja han estat amb exclusiva tots, en el sentit de que realment han pogut dedicar-se, és a dir, no estaven compatibilitzant la seva feina i amb una estoneta venien a l'Ajuntament, sinó que tots i totes estaven amb dedicació exclusiva perquè creiem que la ciutat de Lleida mereix que les persones que es volen dedicar a ser paers i paeres ho puguin fer millorant la ciutat i per tant han de tenir una dedicació per poder-hi estar. Per tant, en aquest sentit, amatents però preocupats, sobretot això és el que em fa més por, el saber exactament cap a on anirem, perquè només llegim titulars però no acabem de veure cap a on anirà tot plegat i hi ha temes que ens preocupen i especialment els que suposen drets a les persones. Aquests són els que en aquests moments em tenen més preocupada. Parlem de l'ECMO. Creu que es farà o no? No, és que en aquest moment, més que el que jo pugui creure o intuir, m'agradaria tenir la certesa del que pogués dir l'alcalde, no? En aquest sentit. Ha estat tot preparat, ho hem dit, perquè si es vol tirar endavant el mateix demà o passat demà ja es pugui signar el decret d'adjudicació i en cas de que no es vulgui tirar endavant, que es faci un informe motivat dient el per què no es vol tirar endavant, quins són els interessos públics que concorren perquè això no es tiri endavant i que els 4 milions d'euros que s'havien obtingut per part de la Generalitat i els 500.000 euros per part de la Diputació és evident que no es podran destinar a un altre equipament que la prioritat del qual sigui atendre les persones que venen a la campanya agrària. És que aquí amb l'ECMO hi ha una qüestió que és que ha sentit l'actual govern dir que sempre que es pugui analitzarem els documents, veurem què passa, què es pot fer amb l'ECMO. Em dóna la sensació, no sé si és cert o no, que no es pot aturar això. Aturar, legalment es pot aturar. Sí? Sí, legalment es pot aturar. Ara, nosaltres ho hem dit sempre, aturar-lo vol dir perdre el finançament. És a dir, és un equipament que no el fa l'Ajuntament a pulmó amb els seus propis impostos de la ciutadania de Lleida. És un equipament que ve finançat gairebé íntegrament, és a dir, el 90% d'aquest finançament ve de la Generalitat de Catalunya. I, per tant, el fet de canviar el model suposa perdre aquest finançament, perquè a més ve per un conveni. No és allò que diguis, és que ens hem presentat i podíem fer una cosa o en podíem fer una altra. No, vem un conveni concret que et diu exactament on han d'anar aquests recursos. Ara, la decisió s'ha de prendre molt ràpid, i això sí que els hi vam dir. Per tant, els documents els tenen absolutament tots, perquè han passat per comissions, han passat per meses, etc. El debat de l'ECMO entenc que també ha estat un compromís polític molt clar amb un determinat barri que crec que no està disposat a admetre un altre tipus d'equipament, sinó que se'ls va prometre que no es faria. Per tant, si tu ara els dius, escolta, ho faré a mitges, la decepció també serà gran, perquè se'ls va prometre claríssimament que aquest equipament no es faria. Llavors estem atrapats amb les nostres pròpies promeses i les nostres pròpies paraules. Nosaltres vam ser clars des del primer dia amb l'ECMO. Volíem defensar un model per a persones que venien a Lleida cada estiu i que durant més de 20 anys no tenien un lloc on estar dignament i cada any a la ciutat de Lleida reproduïen les imatges de persones dormint indignament per tots els carrers de la ciutat. Volíem resoldre també el tema de la residència per les persones grans a Pardinyes i ho vam deixar resolt l'últim ple del mandat, que vull recordar amb un ampli suport, però també es van ficar en contraposició els drets de les persones més vulnerables amb els drets de les persones grans i vam voler resoldre'l tots dos. I és més, la tercera cosa que vam resoldre, sense l'Ajuntament de Lleida amb capacitat de finançament, perquè no podíem fer-ho amb els nostres propis diners perquè no hi eren, anar a buscar el finançament fins a aconseguir-lo, que hi hagués un acord de govern a la Generalitat que ho financés pràcticament íntegrament. Per tant, nosaltres la feina l'hem deixat feta. Segurament no és la que la ciutadania volia i per tant hem de fer una reflexió, però malgrat no sigui la de la que la ciutadania volia, els electors que ens han fet confiança a Esquerra Republicana i del qual també ens devem, principalment a ells, a tota la ciutat, però principalment a ells, tenen clar que aposten per un model de drets a les persones, especialment a les més vulnerables, tenen clar que aposten per un model de drets a les persones grans i tenen clar que la ciutat de Lleida està governada amb un govern que no dilapidi aquells diners que ens venen d'altres administracions per fer possible que hi hagi equipaments a nivell de ciutat. Pardinyes s'ha fet perdre les eleccions a Esquerra? No. És a dir, Esquerra ha perdut més de 6.000 vots i, per tant, en cap cas han set només Pardinyes. Han set moltíssimes altres persones, ja sigui per la desmobilització de l'independentisme, ja sigui per la pujada de la dreta i de l'extrema dreta, i ja sigui perquè més enllà de Pardinyes ens hem equivocat en d'altres qüestions a nivell municipal i això ha set que en determinats altres barris hi hagi persones que hagin considerat que no ho hem fet prou bé. Bàsicament, quan anàvem pel carrer i anàvem a fer campanya,
la gent no ens aturava per dir, escolta, que heu fet a Pardinyes. La gent ens deia, Jordina, estem una mica decebuts perquè no heu estat capaços de resoldre el tema de la neteja i de l'incivisme. Aquestes eren les dos coses que ens deien quan anàvem a fer campanya. Aquesta decepció, en cap cas ens pensàvem que seria tan gran com perquè les persones no anessin a votar, perquè bàsicament aquestes més de 6.000 persones que no ens han votat s'han quedat a casa, moltes d'elles no. En tot cas, malgrat ens explicàvem, escolta, venim d'un contracte blindat, hem ficat dos brigades de neteja, una de manteniment, l'altra de neteja, continuarem treballant per fer-ho possible, doneu-nos una mica de confiança perquè al febrer del 24 aquest contracte, fins i tot l'alcalde Pueyo va anunciar que al primer ple del mes de juliol portaríem els nous plecs. Aquest és, crec jo, aquest anàlisi ràpida, que han estat els principals motius de la desmobilització en aquests moments. No sé si en els propers anys creu que això es pot resoldre, és a dir, que el nou govern tindrà la capacitat de resoldre aquests elements que han estat clau per vostè, com ha explicat, la caiguda de l'anterior govern. En tot cas, nosaltres jo crec que el nou govern el que farà és, evident, dur a terme el seu programa electoral, que per això s'hi han presentat i l'han guanyat. Nosaltres el que hem de fer, precisament, és intentar no desmotivar-nos, tirar endavant i pensar que, escolta, Esquerra Republicana en el decurs de la seva història ha sortit de situacions molt pitjors, que hem de fer que la gent d'Esquerra Republicana és especialment crítica amb els seus governants i per tant suposo que també hi havia un factor de desil·lusió principal a l'hora d'anar a votar i intentar anar a buscar quins són aquests motius, però no quedar-nos només en l'anàlisi de les dades i la reflexió, sinó treballar, que no hem fet altra cosa. Nosaltres l'altre dia sentia de dir, bueno, és que això de l'Ajuntament hi ha moltes comissions i molts plens. Miri, jo no sé he estat molts anys a l'administració pública i la principal feina que tenim com a polítics és fer la feina bé i que les coses passin i estar al carrer, és evident, estar al carrer cada dia i escoltar tothom, però també que les coses quan arriben a la institució es facin i es facin de manera correcta. Per tant, en aquest binomi de treballar pel conjunt de la ciutadania, d'intentar que les coses arribin el més bé possible, d'anar a ajudar i a buscar aliances amb d'altres administracions perquè arribin els majors diners a la ciutat de Lleida, continuarem treballant i, evidentment, esperançats que el futur pugui tenir la primera alcaldessa republicana a la ciutat de Lleida. És a dir, que vostè ja es pretén com a alcaldessa de cara a candidata. Candidata, evidentment. D'aquí 4 anys la tindrem com a candidata? Això, evidentment, haurà de decidir l'Assemblea d'Esquerra Republicana perquè és un partit assembleari i en aquest sentit sempre tot va ser per l'Assemblea, però a dia d'avui, evidentment, encoratjada i motivada per treballar perquè això sigui possible. Així que tindrem una candidata femenina. Clar, això vol dir, no sé si la feina de fer-se visible per part dels actuals regidors a l'oposició farà que hagin de picar molta pedra, de trepitjar molt carrer, més carrer que fins i tot quan un està al capdavant del consistori. Haurem de trepitjar carrer cada dia, això està clar, però tots i cadascun de nosaltres, i en tot cas els projectes es fan de manera col·lectiva, des de l'horitzontalitat, el màxim respecte, el treball en equip, i és evident que aquí serem tots i totes. Deixem que li pregunti, el pacte de la Diputació, PSC-Esquerra, què li sembla? Aquí seré rotunda, bastant rotunda, Jordi. El president Talarn, quan va rubricar el pacte de la Diputació, una de les coses que més clares va quedar és que en cap cas afectava a la paeria de Lleida i, per tant, el que hagi passat a la Diputació amb el pacte d'Esquerra té la lògica d'un ens supramunicipal que ha de vetllar per la bona governança i que ha de vetllar també per una presidència republicana, però en cap cas hi ha una clàusula, diguéssim, escrita que suposi que nosaltres que estem lligats de peus i mans per no prendre les nostres pròpies decisions des de la sobirania del grup municipal d'Esquerra Republicana. I en aquest sentit, nosaltres crec que la ciutadania ens ha situat a l'oposició i el que ens toca és estar amatents a fer aquesta oposició per un costat ferma i per l'altre costat propositiva a la ciutat de Lleida. Entenc que, per les paraules que diu, entenc que algun rumor de possibles pactes, entrades a govern quan acabi les eleccions del 23J... queden descartades. Descartades, eh? En aquest sentit. Ni ho havia pensat, miri vostè. Com ha dit, ha pensat, deu ser que algú ho està dient. Bueno, normalment quan hi ha pactes i repactes el primer que fa la gent és veure quines són les equacions o quines són les clàusules aquelles que no s'expliquen a la ciutadania i en tot cas perquè com que doneu l'oportunitat de poder-me expressar en aquest mitjà tan escoltat a Lleida que quedi clar que el pacte de la Diputació en cap cas pressuposa res a nivell de ciutat de Lleida. Doncs hem parlat amb la portaveu d'Esquerra Republicana a la Paeria, la Jordina Freixanet. Li agraeixo que ens hagi atès. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Adéu-siau. Moltes gràcies a tots vosaltres.